L'Ajuntament de la Pobla ha obert enguany un nou programa de beques per a facilitar que els joves de les famílies amb més recursos del municipi participen en les activitats de les escoles esportives i que ningú es quede fora per raons econòmiques. El consistori vol així promocionar l'esport entre la població escolar, fomentant hàbits higiènics i saludables a través de l'iniciació esportiva i consolidar les entitats esportives de la localitat. El termini per a presentar les sol·licituds ja està obert i tots els que vulguin presentar els seus documents ho poden fer a través del registre d'entrada de l'Ajuntament de dilluns a divendres de 9 del matí a 2:30 de la vesprada. El termini s'ha ampliat i tots els que vulguin optar a la beca ho podran fer fins al 20 d'octubre. Els sol·licitants hauran d'estar empadronats en la Pobla i ser menors de 16 anys. Com a requisit per a ser becat, caldrà assistir i participar de manera activa durant tot el curs en les activitats de l'escola esportiva triada. Està previst que es concedeixen dos tipus d'ajudes. Beques al 100%, que cobriran el total del cost d'inscripció i participació, i beques al 50%, que només cobriran la meitat del cost. Solament podran beneficiar-se d'una beca per persona i en tots els casos el sol·licitant haurà d'abonar l'import de l'equipació que li corresponga a la modalitat triada. Per a la concessió d'aquestes subvencions es tindrà en compte principalment la situació econòmica de la unitat familiar. Les beques d'esport solidari ajudaran un any més a que les famílies i els seus xiquets continuen practicant esport i els clubs esportius a no perdre alumnat. Per altra banda, també s'ha aprovat la convocatòria de la subvenció per a esportistes i clubs esportius de la Pobla que participen en competicions esportives de caràcter nacional i internacional per a l'any 2017. El termini de presentació de sol·licituds serà del 2 al 31 d'octubre, amb dos inclosos, a les oficines de l'Ajuntament. Les sol·licituds es presentaran per escrit i de forma individualitzada en impresos oficials que seran facilitats al mateix Ajuntament. Entre altres documents, s'haurà de presentar una memòria i pressupost detallat de les despeses de la competició amb un model normalitzat que serà facilitat per l'Ajuntament i un certificat federatiu que acredite la participació de l'esportista o equip en la competició per la qual sol·licita la subvenció. Més informació en el Facebook de l'Esport Municipal de la Pobla i la web de l'Ajuntament.